Home, això queda, encara 15 dies i sobretot queda que els catalans i les catalanes diguin la seva a les urnes. Per tant, això és una enquesta, s'ha d'agafar amb molta prudència. Sobretot hem de treballar molt perquè realment jo tinc aquesta percepció que podem guanyar a les urnes els partits que no volem seguir i allargar el procés, però evidentment això ho han de dir els catalans i les catalanes el proper dia 21. Amb qui ho serà, presidenta? No sé si aquests dies de campanya els dedicarà acabar de convèncer a Miquel Iceta, perquè sembla que des del Partit Popular sí que hi ha més bona predisposició que els partits que en diem constitucionalistes puguin acabar entenent-se el 22. Nosaltres durant aquesta campanya explicarem quin és el nostre projecte, quines són les nostres propostes, quines són les reformes que nosaltres volem impulsar no només a Catalunya sinó també al conjunt d'Espanya i sobretot fem un exercici de mobilització perquè realment, i totes les enquestes diuen això, no hi ha una majoria social que vulgui allargar el procés i vulgui seguir amb la independència, amb el monotema. Per tant, si fem que la majoria social a Catalunya torni a les urnes i ompli les urnes, igual que s'han omplert els carrers a les darreres setmanes, podem guanyar. I després, estic convençuda que si els números donen per això, que això ho hauran de dir els catalans, doncs jo treballaré i com sempre, intentaré doncs, tenir el suport del senyor Miquel Iceta, del senyor Albiol, i també, per què no, una abstenció, si és necessari, dels senyors de Podem, perquè jo crec que els votants de totes aquestes forces polítiques que li he dit prefereixen centrar-nos en les polítiques socials que no pas en allargar el procés, que és com un forat negre que s'ho ha portat tot en aquests anys. No? I, per tant, tenim al davant una oportunitat i dependrà també de nosaltres el poder-la aprofitar o no. Finalment, senyora Arrimadas, l'ara sí votarem del seu lema electoral. Fa referència a aquella gent que potser s'han quedat a casa quan se'ls ha cridat a unes eleccions catalanes o fa referència a l'1 d'octubre? Fa una crida claríssima a la mobilització, fa una crida claríssima amb aquesta majoria social que vol treballar tranquil·la, que vol que Catalunya sigui bona notícia a tot el món i no que sigui una notícia de les empreses han fugit o que les oportunitats han marxat de Catalunya. Per tant, és una crida claríssima a la mobilització amb aquesta majoria social que moltes vegades sí que és veritat que no ha estat tan mobilitzada com la part que legítimament vol la independència. Per tant, jo crec que ens hi juguem molt en aquestes eleccions i anirà d'això, de mobilitzar a la gent que vulgui una nova etapa política a Catalunya. Si ho aconseguim, si som capaços de mobilitzar a la gent i que la gent agafi la seva papereta i vagi a votar el dia 21, estic convençuda que serà l'última, la darrera data històrica del procés, perquè serà la data en què acabi el procés i que s'enceti una nova etapa política a Catalunya, de diàleg, de respecte per tots els catalans, de reformes, de poder anar a la conferència de presidents a parlar d'un sistema de finançament just per Catalunya i la resta de comunitats autònomes, i una nova etapa en definitiva que no tindrà res a veure amb el procés, que no es pot dir cap cosa bona del procés. O sigui, en aquests 5 anys, cap cosa bona ha passat pel Catalunya ni pels catalans. Per tant, nosaltres defensem una nova etapa i per això cridem a la mobilització, perquè la tenim a tocar i tenim a les nostres mans acabar amb el procés i encetar una nova etapa política a Catalunya. Doncs moltes gràcies, Inés Arrimadas. Que vagi molt bé aquesta campanya electoral. Lògicament, anem fent seguiment. Gràcies, bona nit. Gràcies, bona nit a vosaltres. Adéu. Gràcies, Inés Arrimadas.